Pues nosaltres ara sí que anem a fer connexió en directe amb la nostra companya Marta Aznar, que es troba ací en el CIRA perquè estan fent la presentació que se celebrarà el dia de la ONCE en la Comunitat Valenciana, amb gossos i tot, etcètera, etcètera, i la presentació l'estan fent. I té en companyia d'ella Diego Gómez, l'alcalde en funcions del CIRA, i el president de la ONCE. Marta Aznar, què tal? Bon dia i endavant. Hola, molt bon dia, Susana. Com pots comprovar, ens trobem a l'Ajuntament del CIRA perquè avui s'ha presentat a la sala de premsa que la ONCE celebrarà així el pròxim dissabte, l'1 de juny, el seu dia. Estic així amb Enric i amb Diego, que ens van a contar un poc més sobre què es va fer aquest cap de setmana. Enric, conta'm un poc. Bon dia. Aquest cap de setmana, el dissabte, dia 1, anem a celebrar el dia més gran de la ONCE a la Comunitat Valenciana. S'ajuntarem totes les persones que estem vinculades al grup social 11 en tota la comunitat i passarem tot el dia així del CIRA, esmorzarem en el Parc de la Creència, recorrerem la Murta i també coneixerem el casc antic, la vila del CIRA, i després dinarem tots junts. Esperem trobar-nos així bones 700 persones vinculades a la 11. Què significarà per a vosaltres aquest dia? Este dia significa sempre un moment de retrobament, un moment de tornar a parlar en amics que fa temps, fa mesos que no hem parlat, però enguany este dia té un significat especial perquè comencem, és el primer any del nostre mandat, nosaltres també fem eleccions cada 4 anys, les vam fer en desembre i hem constituït fa poc els nous equips de direcció de la ONCE i enguany és com si així en el CIRA es conjuraren totes les persones de la ONCE de la Comunitat Valenciana per tal d'encetar aquests 4 anys en els que volem obtenir uns resultats tan econòmics com socials igual de bons que en l'anterior mandat. És com si diguem una conjura sana per atraure endavant els 4 anys que tenim que encetem ara. Digo, per al CIRA també és molt important aquest acte, veritat? Bueno, és molt important, primer, que els amics, els companys de la ONCE compten a l'Ajuntament del CIRA per a organitzar uns esdeveniments al voltant del seu dia. No? Anem a convertir el CIRA en una ciutat, el que volem, una ciutat acollidora, una ciutat inclusiva, en una ciutat respectuosa a la diferència. I en aquesta línia d'actuació, a més del que ha comentat Enric, com a president i el màxim representant de la ONCE, la comunitat, a més del dissabte d'aquestes activitats, la setmana vinent, el dia 5, el dimecres, tindrem per la vesprada a les 7:30 una obra de teatre oberta per a tota la ciutadania, per a tota la comarca, representat per el grup de teatre de la ONCE. Va estar un acte simbòlicament molt, molt potent, però també la ONCE no sols és la visió social, també la visió artística, té també cors, té tot el tema de la visió esportiva i ve el seu grup de teatre. I també el divendres dia 7, que també és una situació molt bonica, serà el tema de què portaran, crec que és el grup de gossos, no, Enric? Sí, l'escola de gossos guia de la ONCE. Guia de la ONCE, que està en Madrid, no? Sí. Bueno, doncs vindran a fer una exhibició per als xiquets i xiquetes de les escoles de 10 a 11 i mitja a la plaça Major. Anem a omplir la plaça Major de ganes, de somriures i de xiquets per a poder, d'alguna forma, veure també quina la importància que té la relació entre el món afectiu dels animals i el món de les persones, perquè a la fi, com s'ha dit en la roda de premsa, els animals, els gossos, són els ulls dels nostres invidents, dels nostres amics. Crec que l'únic que me resta és agrair a la ONCE que hagi llegit al CIRA, convidar a tota la ciutadania que pugui acollir totes aquestes activitats i sobretot bueno, perquè hagi agafat la imatge de la nostra Murta com a visió representativa de la ONCE, és molt important i anem a continuar treballant colze a colze amb l'organització així a la nostra ciutat. També hi ha el seu director en aquests moments de la ONCE, Miguel, que anem a col·locar 3 nous llocs adaptats a les necessitats més modernes del tema de la ONCE i, con lo qual, nosaltres molt, molt contents i sobretot convidar a la ciutadania a que en aquestes activitats participi perquè anem a omplir la ciutat d'inclusió
i de gent amb ganes de que hem de demostrar que nosaltres, el CIDA, és una ciutat molt acollidora. Parlant de les activitats que estem així a comentar-les un poc per damunt, conta'ns quines activitats es van a realitzar per a la gent que vulgui anar i participar. Sí, bueno, evidentment, sobretot el tema del teatre, no, Enric? Sí, el tema del teatre serà en el Gran Teatre el dia 5, com ha dit el senyor alcalde en funcions, i està convidat tota la ciutadania d'Alzira i de comarca, i també el dia 7 creiem que és un acte molt interessant, molt pedagògic, sobretot per a xiquets i xiquetes, però per a tota la ciutadania, perquè en realitat anar en un gos guia és una forma de poder caminar per la ciutat amb seguretat. Nosaltres podem caminar en l'ajuda d'un bastó, en l'ajuda d'una persona, però també podem fer-ho en l'ajuda d'un gos guia, i creiem que el treball d'un gos guia és interessantíssim que el reconega i que la gent vagi mentalitzant-se de la tasca formidable que fan aquests animalets. Des de l'Ajuntament, de quina manera recolzeu aquests actes i feu al llarg de l'any com treballeu per a la inclusió? Bueno, en aquests actes va ser fonamental el tema de tota la visió organitzativa que m'està treballant, portem ja diversos mesos treballant en el tema de l'organització d'aquestes activitats. Hem de donar les gràcies a la nostra policia local, a Protecció Civil, a tots els nostres tècnics de Medi Ambient i de Patrimoni que van estar pendents de tota l'organització, i sobretot al llarg de l'any el que nosaltres estàvem parlant és d'anar construint ponts de treball, ponts de gestió, ponts d'inclusió de la nostra ciutat, és a dir, no sols quan suposa tot el treball que s'ha fet de rebaixos de voreres o d'accessibilitat, sinó també hem d'eliminar els obstacles que n'hi ha perquè la gent invident puga no tindre cap problema o qualsevol dificultat en aquest sentit, l'ocupació de la via pública. En totes aquestes qüestions hem de continuar treballant cosa a cosa en les entitats socials, però sobretot en el tema de la ONCE, perquè pensem que és un referent, crec que estan, diguem, 80 anys, no?, que teníem. Sí, 80 anys de treball amb les persones amb discapacitat. Sí. I això ha de continuar i ha de conèixer-se en una realitat. Quan parlem d'Alzira, una clau de futur, estem parlant de que aquesta clau passa per la inclusió, per ajudar a les persones i sobretot per atendre la diversitat. I va ser una gran ocasió este cap de setmana, veure el dissabte a tota la gent per els nostres carrers, per la nostra murta, i després convidar al teatre i a l'exhibició de gossos. Doncs moltes gràcies, Enric i Diego, per contar-nos un poc sobre aquest dia tan especial, i des d'ací, des de l'Ajuntament, tornem la connexió a plató. Pues moltes gràcies, Marta Aznar, i te veig molt ben acompanyada en l'alcalde en funcions d'Alzira, Diego Gómez, i el president de la ONCE, que t'ha presentat aquestes jornades que tindran lloc dins de poc. I nosaltres continuem en este programa en prop de tu. Que meravellós és tindre a companyers i a companyeres, pues això, que ens porten l'actualitat, el que està passant en cada moment de cada població de la província de València, i nosaltres poder transmitir-ho a vosaltres que esteu en casa.